tu vens de fer el Rei Artur i ara toca fer d'un professor d'autoescola, que dic jo que són molt diferents, no? Sí, déu-n'hi-do. I tinc una família... Rareta. Rareta, però com totes. Com has fet de professor d'autoescola, i sé que ets un home que tens credibilitat per sobre de tot, doncs vull posar-te a prova, d'acord? Aviam, comencem amb aquesta. Oi. Això què vol dir? Diu, a veure, vés-te'n cap a la dreta i vés amb compte quan hagis passat per aquí, no? Ah, aquesta m'agrada molt, particularment. No vull ni veure-ho. Que em ve a sobre. Ai, que em ve a sobre. Atenció, perill, que al pas de zebra poden haver-hi perroflautes ballant o fent malabars. Ah, està bé. Jo no sé si t'aprovaria, com a professor de l'escola. Esperem poder aprovar-te com a pare de família. Ah, això també és difícil, eh? Tens el plató ara mateix en directe, t'estan veient. Els hi vols dir alguna cosa? Doncs res, que us estimo molt, que us espero a casa, eh? No vingueu tard. Nois, ara amb aquest aire que ens ve així que de famosos, de videoclip, vull que despotriqueu dels vostres pares. Quines pegues tenen? I tant, diu, i tant. I tant. Què? El pare és un soso. No sé, no té gens clar el tema dels estilismes i sempre va vestit fatal i no entén que t'has de comprar roba i has d'anar mona i la meva mare sí que ho entén, això, però el meu pare, horrible. Ella es pensa que la vida és com un documental d'animals, no? I la mare és la doña perfecta, una mica. I fa rabieta perquè és massa, massa perfecta. Tu vens de fer el Rei Artur i ara toca fer d'un professor d'autoescola, que dic jo que són molt diferents, no? Sí, déu-n'hi-do. I tinc una família... Rareta. Rareta, però com totes. Com has fet de professor d'autoescola, i sé que ets un home que tens credibilitat per sobre de tot, doncs vull posar-te a prova, d'acord? Aviam, comencem amb aquesta. Això què vol dir? Diu, a veure, vés-te'n cap a la dreta i vés amb compte quan hagis passat per aquí, no? Ah, aquesta m'agrada molt, particularment. No vull ni veure-ho. Que em ve a sobre, ai, que em ve a sobre. Atenció, perill, que al pas de zebra poden haver-hi perroflautes ballant o fent malabars. Ah, està bé. Jo no sé si t'aprovaria, com a professor de l'escola. Esperem poder aprovar-te com a pare de família. Ah, això també és difícil, eh? Tens el plató ara mateix en directe, t'estan veient. Els hi vols dir alguna cosa? Doncs res, que us estimo molt, que us espero a casa, eh? No vingueu tard. Nois, ara amb aquest aire que ens ve així que de famosos, de videoclip, vull que despotriqueu dels vostres pares. Quines pegues tenen? I tant, diu, i tant. I tant. Què? El pare és un soso. No sé, no té gens clar el tema dels estilismes i sempre va vestit fatal i no entén que t'has de comprar roba i has d'anar mona i la meva mare sí que ho entén, això, però el meu pare, horrible. Ella es pensa que la vida és com un documental d'animals, no? I la mare és la doña perfecta, una mica. I fa rabieta perquè és massa, massa perfecta.